Vaig a presentar-me perquè així ho hem cregut en tot l'equip. Creguem que vam entrar en uns objectius marcats, els hem complit en el 99% almenys, des del nostre punt de vista, però s'han plantejat uns nous. Tenim un nou repte, que és este local, posar-lo en marxa, donar-li un encausament i algunes coses que ens han eixit molt bé, que són l'utilitzar les institucions, Generalitat, Diputació i Ajuntament, i estem en camí de poder fer algunes coses en ells, i això és el que voldria. La gent, jo soc partidari, i així no ho vaig dir des del principi, que com a mínim havia de n'hi haure una persona de cada comissió dins de la meva executiva. Segueix pensant el mateix, una cosa és que la persona que entra no s'ho crega i que després no responga, i l'altra la idea que tinc jo. Vaig a continuar treballant per aquest camí, vull que la persona que n'hi hagi d'una comissió sigui representativa en la seva comissió, que em porti els problemes que tinguen i la visió que tinguen de la festa i del que estem fent del carrer, perquè nosaltres no podem saber-ho ni podem veure exactament igual com ells, i també vull que el que es faci així dins aplegui a la comissió i que n'hi hagi una persona, almenys en la falla, que compte com treballem, què és el que es fa. És a dir, que les falles comprengueren el treball que està fent-se així, que la quantitat de gent que n'hi ha està fent poquetes hores, com algú diu per ahir, sense saber exactament què és el que fan, perquè en realitat la tasca que està fent cada persona sols la sé jo. I per això voldria que la gent comprenguera que sí que n'hi ha sàtira i n'hi ha crítica dins de la falla, però que n'hi ha moments serios en què no es deu d'utilitzar aquesta crítica i aquesta sàtira per a ferir susceptibilitats ni per a clavar-se en la tasca d'algunes persones, i més quan la fan altruistament. Hem tingut uns moviments per part de la societat que es comprenem i que són justos en quan la molèstia del casal no era la que ells creien i aleshores es demanaven o la llicència o el tancament. Per això ens hem vist obligats a entrar en algun apartat. Dins dels apartats que n'hi ha actualment, jo personalment crec que era difícil que almenys les falles de Gandia, tal com estan ara actualment, no estaven representades. Les falles de Gandia no són discoteques, no són bars i tampoc són administratives solament, és a dir, estan en un apartat intermig. Al principi, en les primeres reunions que hem fet, pareix que dins d'aquestes divisions que volen fer des de Governació en València sí que estaria contemplat aquest terme mitjancer, i ahir és on ens podríem adaptar. Des del punt de vista meu, crec que una vegada la Generalitat ja ha entrat a tractar el tema, els jutges, els que tenen que portar aquests temes avant, estan assabentats de quin és el procés que estem fent i no que es clave ningú a tancar un casal. Nosaltres, almenys, tenim un conveni amb ells que paguem per a totes les falles de Gandia per a poder fer música per al carrer, és a dir, la xicoteta part que ens toca. Sé que van haver un moviment que volien cobrar per tots els actes que feien i augmentar un poquet la subvenció que estaven donant-los. Per a mi va reaccionar molt bé l'alcaldessa de València, va ser ella la que va agarrar la batuta i es va cridar directament, i les coses s'han quedat com estaven. Però pot ser que una altra vegada ho intenten i que tinguem aquest problema, però la sàtira fallera ja ha anat per aquest camí, és a dir, què és l'esgai, què es cobra i per què. Si el que es tenen que cobrar són per els autors que actualment estan vius i tenen la seva part, nosaltres tira't de la moto, la manta al coll, que busquen l'autor, i com alguna falla ha fet en la seva emissió, si ho troben, revoltejarem les campanes perquè ningú sap qui són. Però sí, són les primeres falles en el museu en marxa. El que passa és que el museu està en marxa sense haver-hi fet la campanya que li toca de promoció. Esperem que a poc puguem organitzar-nos, que puguem tirar en impremta i en vídeo tota aquesta campanya que volem fer i que el museu el vegam ple de gent visitant-lo, que val la pena. Les valoracions n'hi ha de diferents i sobretot si l'acte també és diferent. La presentació és una cosa, la presentació de la fallera major a les falles el dia que fa el sopar és una altra, el ball de gala és una altra, és a dir, este museu n'hi ha que donar-li vida, però també n'hi ha que tindre en compte les seves limitacions. I dins de les seves limitacions s'ha de fer el que es puga. Per a mi, la presentació de la fallera major no deu deixar de ser del museu, però no de la forma que s'ha fet enguany. N'hi ha que buscar una altra forma, és la primera que s'ha fet, és la primera que una junta de govern va decidir i que ara, per suposat, es valorarà, s'estudiarà
i suposa que rectificarà. Em referisc a tot, el tema de la passarel·la, el tema del contingut de la gent, el tema de que no n'hi ha banda de música conforme es feia abans, és a dir, n'hi ha molts temes que han canviat i que uns han millorat i altres, com la passarel·la, no la vas aconseguir mai com la que la tenies, aquesta espectacularitat que el donava el pavelló en 21 sal de correguda, doncs així no la vas a tindre. En canvi, així vas a tindre molta més comoditat i vas a tindre a la gent més arropar que la tenies en el pavelló i vas a donar-li més qualitat evitant les carreres dels xiquets, les xerrades dels majorets, perquè veien que allò no era un lloc per a fer una presentació. Molt avantatjós. A més, ho va dir ja el secretari autonòmic, que és el primer que signa ell al 100%. Per tant, li va veure que n'hi havia partit. I molt més important encara és la declaració que va fer després, en què va obrir aquesta satisfacció. Patronalment, i dir patronalment, quan la Junta Local Fallera es comença a tindre treballadors, el que es pot fer de cara a Hisenda i de cara a tot el que això comporta. Per a ser museu o per a ser col·lecció museística, la diferència fundamental és el lloc de treball. Un museu té que tindre un director de museu i per tant té que tindre una persona contratada. Si això no va impedir ni va posar-li entrebancs a la festa, perquè en realitat el que són falles, anem a fer museu. Però si això va crear-li problemes a la festa i a l'organització d'ella per tindre treballadors al teu càrrec, que ja no eres una associació sense ànim de lucre, doncs anem a estudiar. És a dir, acabem de signar un conveni amb la banda de música de Beniopa per utilització d'aquest local. Ara, prontament, ne signarem un altre en Hisenda també per a que utilitzi aquest local i aquest és el camí. El camí és que el local estigui ocupat, si no és 7 dies de la setmana, 5, i que això repercutisca en l'economia de les Falles. I si de 1 any o 2 això pot ser positiu per a les Falles i no és coste, sinó que repercutisca positivament en la seva economia, serà el que nosaltres volem. Ens ha afectat precís, és a dir, ens ha afectat a les Falles i ens afecta a nosaltres. Dona compte que les Falles estan patrocinades en el 90%. Quasi tot està treballat de vista d'uns sponsors i inclús moltes vegades el mateix faller és sponsor, perquè es fa faller d'honor, es paga una cota. Aquesta crisi ha fet que inclús fallers que tota la vida han pogut pagar la quota, que inclús han fet a familiars seus fallers d'honor, ara estiguin dient, espera't una miqueta, aguanta amb la quota, no facis enguany faller d'honor. Tendes que tu has tingut sempre la propaganda del llibret que han tancat, que no les pots fer, i per suposat això són diners que no van entrar i que van afectar, això és claríssim. Enguany, quasi res, perquè quan es van fer els pressupostos, quan es van llogar els monuments, no n'hi havia crisi i per tant el faller farà tot el possible per pagar aquests monuments que va traure, tot el possible, no segur que es paguen al 100% tots els monuments, però sí que l'any que ve n'hi haurà que plantejar-se què és el que es fa, perquè algú tindràs que baixar, o baixes en festa, o baixes en coets, o baixes en música, o baixes en monument, o una miqueta de cadascú. Això és normal. Dia dels magnífics focs i flames. Per lo pront l'assemblea s'ha pronunciat, no vol que la despesa siga tan gran en el foc i flama, en contra de la meva opinió, perquè jo crec que el foc i flama és el que es queda, el que no es crema, es queda en la història, el que la gent tindrà en les mans i hauria de tindre, si no la mateixa, més qualitat encara que és que estem fent actualment, perquè és el buc insígnia i el que va a quedar-se. Però al fi i al cap nosaltres dependem d'una assemblea i si ells es tornen a ratificar que n'hi ha que baixar el preu, doncs tindrem que baixar el preu. Ja tenim la Mare de Déu acabat. Quan vam començar la primera vegada sols vam poder fer l'armassó, perquè era l'únic que teníem pressupostat en el nostre any. Després ja vam añadir algun element més i enguany ja s'ha acabat. Enguany ja havíem fet la solapa a la Mare de Déu, el Moratilló del manto, van els dos angelets que té que portar davant i està feta també la peana exactament igual com està feta la Mare de Déu dels Desemparats en València. El millor de la festa és que la gent estiga en pau i que estiga tranquil·la. Si està així, el faller disfrutarà i gaudirà de tota la setmana fallera. Si la gent es posa nervioseta, que si els premis, damunt tots els problemes que tenim, que hem anomenat de crisis i tal, no va ser tan feliç com hauria de ser, no van a passar-se tan bé.